L'escenari que es treballa en aquest simulacre és a la instal·lació de Repsol. L'escenari és una fuita que es produeix a la instal·lació, és a dir, Perquè si és Repsol química o Repsol petroli, o és més la zona del cràquer, o en quina... No està concretada en cap zona. En principi, el simulacre, el més important o el que centrem al simulacre és en el fet que es produeix aquesta fuga tòxica i està més centrat en el que és els efectes que pot produir aquest accident. I aquest és l'escenari que s'ha agafat. No? L'escenari que s'agafa és aquell que des de seguretat industrial ens marca quina seria la possible afectació a la població, i aquest és l'escenari que s'agafa pel confinament, que és la zona que nosaltres anomenem d'intervenció, no? Que és tota la zona que està previst que es confini. Aquest exercici implicarà unes 10.000 persones. Abans ho comentava, els veïns del Morell, de la Pobla de Mafumet i de Perafort, també els treballadors de l'empresa. Sí, unes 10.000 persones és el càlcul que hem fet, que seria, com molt bé has dit, la població dels municipis i els propis treballadors i alguna empresa que pugui haver propera en el polígon allà proper. I 10.000 persones són les que estarien en aquest sentit cridades a participar, no?, en la mesura que puguin, i sempre diem el mateix. Si en aquell moment, per la situació que tenen, no poden practicar el confinament, el que demanem és que quan sentin la sirena, quan rebin el missatge al mòbil, el que han de fer és pensar internament, visualitzar, si estiguessin en un cas real, què és allò que haurien de fer, que és confinar-se. Per tant, ni que física o materialment no puguis fer aquest exercici de confinament, sí que va molt bé perquè les persones que estiguin rebent aquesta alerta al mòbil o aquesta sirena pensin, assagin què és, no?, mentalment, pensin què és allò que haurien de fer. I en aquest sentit, també és útil per a aquestes persones aquest exercici. Quantes persones hi haurà implicades, més enllà de la gent que s'hagi de confinar a casa, però a nivell operatiu, què és el que es desplegarà el dia 4 de desembre en aquest simulacre de risc químic? En aquest simulacre, a part que estem parlant de la pràctica de confinament, també està previst que es desplegui tota l'estructura del Pla Secta. És a dir, per una banda, els operatius aniran a l'emergència, aniran a la instal·lació, i per tant els operatius de bombers, a Mossos pel que fa al tema de seguretat dels voltants, el SEM, Protecció Civil per part nostra, també activarem tota aquesta coordinació. I per una altra banda, també es desplegarà el que és l'estructura que preveu el Pla Secta, és a dir, tots aquells òrgans de coordinació a nivell territorial. Recordem com és un pla territorial que recau la seva responsabilitat, o el seu cap és el delegat o delegada, en aquest cas delegada de Govern a Tarragona. Es desplegarà aquest Consell Assessor i aquest Comitè Tècnic, que són els òrgans que també en un cas real serien els que estarien en aquesta coordinació, no?, de totes les mesures que s'haguessin de prendre. Recordem que el Pla Secta el que fa és estructurar quines són aquestes mesures, no?, que caldria prendre per protegir la població en cas d'un accident químic. Nova delegada de govern, per cert, o sigui que dirigirà l'operatiu una persona que, com aquell qui diu, s'acaba d'estrenar el càrrec. Sí, una de les qüestions importants que també anem fent de manera contínua és aquesta formació, és a dir, també ens vam trobar canvis, no?, en alcaldes, en altres òrgans, i en el passat també preveu aquesta formació contínua de tots els representants, persones i òrgans que formen part, perquè sempre hem d'estar preparats, per un cas que, tot i que no desitgem que passi, l'estructura ha d'estar preparada i formada per si ens trobem en aquesta situació. Permeti'm que li pregunti també, avui recollirem, i ho sentireu després, oients, a l'informatiu, declaracions de la consellera d'Interior, Núria Parlon, parlant de la possibilitat de la internalització del telèfon 112. No sé si li toca de prop aquest tema o no, vull dir, si és directament la seva àrea de competència dintre de la Direcció General de Protecció Civil, o depèn d'un altre departament, però aprofitem també per traslladar-li la pregunta com està aquest procés, perquè hi havia un estudi en marxa. Bé, no, com molt bé diu, sí que és del nostre Departament Interior, tot i que no és de l'àmbit de Protecció Civil, però
pel que fins ara la informació que hem anat tenint, doncs és que efectivament s'està fent aquest estudi, no? d'internalització, que aquest estudi doncs crec que deriva, no? d'una petició parlamentària, i així doncs s'està complint. En aquest sentit, doncs això és el mateix que et puc explicar, no? El que ha comentat la consellera. Una altra cosa que teniu en marxa, ara hi haurà, que, respecte al simulacre, tenia també un dubte existencial, que és la data. El 4 de desembre estem a les portes d'un pont. No sé si heu escollit alguna data per alguna qüestió estratègica o és el dia que quadraven les coses per poder-ho fer. Acostumem a fer aquest simulacre, si més o menys la planificació que tenim és cap a finals d'any. Sempre l'hem fet al novembre, al desembre. Llavors, aquí hi ha un conjunt de circumstàncies perquè intervenen molts organismes, agents, molts operatius, i ha de ser una data que més o menys doncs, hi hagi, no?, aquesta coincidència entre tothom que ha de participar, inclosa doncs, la mateixa empresa, no?, que participa en el simulacre. I no ho veig a cap raó concreta que no sigui aquesta coordinació i aquest trobar una data que encaixi. Òbviament no agafaríem una data que fos doncs, igual molt festiva o així, però 4 de desembre entenem que encara, no?, encara falten uns dies, no?, pels dies més complicats de festes, i ens va semblar doncs, que ja que coincidia tothom era una bona data. És que m'havia cridat l'atenció aquest fet. Permetin que li pregunti també com està el procés d'instal·lació de les noves sirenes, perquè em sembla que en quedaven dues o tres per col·locar a l'entorn de Tarragona Vilaseca. Pel que fa a les sirenes, d'ençà que el Pla Secta el tenim des del 2020, com he comentat abans, hem instal·lat 13 noves sirenes. 13 noves sirenes, que són moltes més de la que inicialment el Pla Secta marcava, que eren que se'n posessin 6 de noves, se n'han posat fins a 13 de noves, i ara tenim un total de 52 sirenes per tots, no? Per tota la que donen cobertura a tots els municipis, els 31 municipis que formen part del Pla Secta. Actualment, ens falta únicament posar de les que teníem previst aquest any, una falta. Falta posar que en els propers dies o setmanes s'instal·larà, que és la del Port de Tarragona. La de Vilaseca, com comentaves, ja està instal·lada. I llavors ja quedarà tot? Sí, el que anava a comentar precisament és això que em preguntes. Amb aquestes sirenes, amb aquesta última sirena, no?, i aquestes 13 últimes que hem posat doncs, en aquest últim període, que ara esmentàvem, doncs ja es donaria cobertura al que és tota l'àrea que marca, no?, els estudis actuals que tenim de seguretat industrial, i per tant, hores d'ara podríem dir que tenim totes les sirenes que el Pla Secta té previst. És a dir, quan estigui posada la del port, seria en aquest cas l'última. Si em preguntes, se'n posaran més hores d'ara? Els estudis no en marquen que s'hagin de posar més, però, com diem sempre, el Pla Secta, diguéssim que és un pla que de manera dinàmica, no?, es va sempre doncs, actualitzant i revisant amb totes les necessitats que hi hagi. Per tant, si més endavant hi hagués aquesta necessitat d'haver de posar alguna altra sirena, doncs també es faria. Ara el que també ha començat tot just, i ho explicàveu el dia que vau presentar aquest exercici, aquest simulacre que es farà el dia 4 de desembre, és la instal·lació de més de 500 sensors químics per detectar possibles fruites. Per on s'han començat a instal·lar? Perquè, clar, són moltíssims i, a més, dèieu que eren uns sensors ja molt desenvolupats, especials, que permeten detectar fins a 8 productes diferents. Sí, aquest projecte és un projecte que és complex, que és pioner perquè no en coneixem altres referències, i, per tant, aquí està també la seva complicació, no?, que ha hagut doncs, de dissenyar per el nostre complex químic, pel que fa al polígon sur o polígon nord. S'han hagut de dissenyar quines serien aquestes xarxes, com haurien de ser aquests detectors, que el que han de fer aquests detectors és
detectar substàncies químiques de les que habitualment doncs, es treballen aquests polígons, i el que detecta és nivells alts de toxicitat d'aquests productes. I en poden detectar fins a 8 productes diferents, que són els que de manera doncs, més general o més habitual podrien doncs, ser objecte d'algun doncs, tipus de fuita, perquè són els que s'utilitzen. Llavors, ara aquests sensors, ara comença ja la instal·lació, i aquesta instal·lació doncs, també doncs, comporta doncs, unes fenyes de replanteig, unes fenyes importants, doncs, perquè estem parlant de 575 sensors que estan ubicats en més de 300 ubicacions. És a dir, que doncs, ha comportat o comportarà, perquè aquestes fenyes s'estan fent, doncs, una feina molt de detall, molt de concreció, i doncs, amb la col·laboració doncs, de molts altres agents, s'estan posant en pals d'enllumenat o en pals municipals, en instal·lacions que es fan expressament, i per tant, doncs, comporta també, doncs, diguéssim, el seu temps. No? I la previsió és que a finals de gener i febrer estiguin completament instal·lats. Tots 500, que són 575. 575. O sigui, és a dir, que la cosa aniria bastant ràpida el que és la instal·lació. Sí, estaria doncs, en aquest termini que estem dient, que part és el termini que pel plec de la licitació és el que marca. Seria doncs, aquest principis de febrer hauríem d'estar instal·lats, si tot va com ha d'anar, que de moment doncs, és així. Com ens els hem d'imaginar, aquests sensors? Com són? N'ha vist algun allò físicament? Perquè, clar, em costa imaginar si és un aparell gran, petit... No, és un aparell... Que... No és massa gran. És com una caixa que no és massa gran. És a dir, no sé, unes dimensions mitjanetes. Pensi que fa uns 500 grams, per entendre'ns. Els sensors no és un aparell molt gran, i llavors aquesta caixa va penjada, no?, o amarrada, per entendre'ns, doncs amb un pal d'enllumenat, etcètera, ha d'anar ben agafada, i són autònoms, tenen una autonomia i per tant no han d'anar tampoc endollats enlloc. I a dintre d'aquestes caixes doncs, hi ha aquests detectors que, depèn de la situació que tingui el detector, doncs detectarà una substància, dues o tres, depenent de la seva situació, i també depenent de la seva situació serà una o una altra. És a dir, cada sensor que se situa en una part determinada de la xarxa detectarà la substància que estigui propera al propi sensor. I, per tant, cada caixa de sensor no seran iguals, cada una doncs, estarà posada i prevista per determinada substància. Vau explicar, quan hi havia el procés de licitació d'aquests aparells, que es tractava d'un sistema molt pioner. De fet, fer el plec de clàusules em sembla que va ser complicat. Els han fet exprés per aquest objectiu? Sí, aquests sensors estan fabricats responent a la licitació. No? Aquesta licitació el que s'encarregava és, doncs, d'alguna manera la construcció, l'elaboració d'aquests sensors que prèviament doncs, no hi havia precedent, i per tant l'empresa ha hagut de fabricar els sensors expressament per aquesta licitació. Sí que existia la tecnologia, lògicament, però el que passa que la tecnologia que hi havia s'havia doncs, d'adaptar al cas concret, no? Fer unes determinades capses, una determinada mida, que es poguessin posar en uns pals, que detectessin determinades substàncies, que el nivell de toxicitat fos el que se li marcava, és a dir, tots els requisits aquests són els que ha hagut doncs, de complir, no?, el projecte. I el llindar, a partir del qual activen una alerta aquests sensors, és a partir del llindar que podria tenir afectació humana, o ja s'ha buscat un llindar més baix per tenir temps de reacció? El llindar és el que marca la normativa europea. En aquest sentit, la normativa doncs, ja marca uns nivells d'AGL que se'n diem, és una normativa europea, i per tant aquells són els nivells de toxicitat que marca normativament la Unió Europea, i per tant aquests són els que determinaran aquests sensors. També li volia preguntar, ara farà ja, perquè el temps passa volant, 5 anys l'any que ve de l'accident d'Iqoxe, que és el que va portar també a introduir tots aquests canvis i millores al Pla Secta, i que a més tornés la gestió aquí a Tarragona, perquè s'havia centralitzat amb el Pla Seccat. Passat tot aquest temps, quina valoració en feu
I creieu que s'ha d'introduir encara alguna altra millora a l'hora de gestionar les emergències de risc químic? D'ençà que va produir-se l'accident, doncs que com molt ben dius, ja han passat, no?, 4 anys, el Pla Secta el que ha fet és una sèrie, com has dit, de millores, tant a nivell de recursos humans, d'estructura del que és el pla, de recursos materials, és a dir, de coneixement de la població. El que ha previst el Pla Secta, i així és com s'està desenvolupant, perquè s'està desenvolupant tal qual està previst, és diversos eixos que fan doncs, que aquest pla doni resposta i, d'alguna manera, aquesta millora faci que no estiguem, ni molt menys, en la situació que estàvem quan es va produir l'accident d'Iqoxe. La població, el que fem és aquestes campanyes, recordem la campanya Efecte Bombolla, recordem aquests simulacres que es van fent que fa que el coneixement de la població, doncs, el anem recordant cada any, aquests imants també que vam repartir més de 150.000 imants. És a dir, la informació de la població és bàsica. D'altra banda, l'estructura està aquí a territori, en aquesta proximitat. Penseu que la sala que tenim operativa del CECAT de Reus, ara hi ha un tècnic, que abans tampoc no hi era, hi ha un tècnic 24 hores a la sala pendent, no?, controlant, mirant, vigilant, fent seguiment de tota la situació. Per tant, que si ja es produeix algun incident, ja no diguem un accident, doncs està aquí alerta. Després, penseu també que ara també tenim més personal, tenim una responsable de risc químic aquí a Tarragona. Això pel que fa a recursos humans, pel que fa a recursos materials, hem parlat de totes les infraestructures que han millorat, les sirenes, els missatges d'alerta mòbil, importantíssim. Ara tindrem els sensors. Són capes més doncs, de protecció i en aquest sentit crec que el Pla Secta es va treballant dia a dia, va evolucionant i d'alguna manera va donant resposta a la situació, no?, que es va produir doncs, per estar en un altre escenari, no?, diferent, millor que aquell que estaven en aquell moment. Senyora Casany, respecte al cas Iqoxe, no sé si des del Departament de Protecció Civil teniu més informació de com s'està desenvolupant tot el procés d'instrucció, que de fet em sembla que ja hi havia alguna peça tancada. Per part nostra no participem en aquest procediment i no li puc donar més informació de la que pugui tenir qualsevol altra persona. No tenim coneixement ni som part ni... No puc ajudar amb aquesta qüestió, que no sigui allò que de manera pública se sap. I l'última pregunta, senyora Casany, clara, hi ha hagut un canvi de govern. No sé si vostè continuarà al capdavant de la Direcció General de Protecció Civil molt més temps, si hi ha d'haver canvis a l'àrea, si tornarà cap aquí a Tarragona. En principi, doncs, no està previst que hi hagi de canviar. Estic aquí al front doncs, de la Protecció Civil i molt contenta. A sobre, sent de Tarragona, de poder doncs, estar cada dia doncs, pendent i del Pla Secta, doncs, que com molts ciutadans de Tarragona, tant no, ens ha preocupat, ens preocupa i ens preocuparà, lògicament. Doncs recordem-ho el dia 4 de desembre. El que no hem concretat és l'hora. En quina hora serà el simulacre? L'hora encara no la tenim fixada del tot, però serà al voltant de les 11. Però podria ser quarts d'11 o podria ser a les 11 o a les 10. Al voltant, però no és tan important establir, no, exactament l'hora, però al voltant d'aquesta hora, ja la direm més endavant. Doncs, senyora Casany, moltes gràcies per haver-nos acompanyat un dia més al programa Carrer Major, ara per parlar, sobretot, d'aquest simulacre de risc químic que es farà el dia 4 de desembre al polígon nord de Tarragona. Moltes gràcies i fins la pròxima. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu.